Estem aquí amb la Consol, la Conxita i l'Angelita parlant de la ruta de la Torrassa que realitzarem el proper 14 de juny i estem repassant les etapes d'aquesta ruta i com la segona etapa de la ruta és anar a apropar-nos fins a la Casa dels Cargols i parlar de la placa que recorda que al nostre barri van caure bombes, la Consol aclarirà que la placa està situada a un espai on no van caure les bombes allà exactament. Les bombes van caure al carrer General Riera i van matar a 2 persones, familiars dels meus pares. Sí. La senyora era molt gran, però el fill era bastant jove. I va morir allà, van morir els 2. I els meus pares, que vivien en aquell carrer, jo no havia nascut, se'n van anar corrents cap a la plaça Espanyola i no els va agafar amb ells, per casualitat, perquè van arribar a la plaça Espanyola i les bombes van caure al carrer on ells estaven. Es van salvar de miracle, els meus pares. Sí. Això explicat sempre, m'ho han explicat a mi, jo tinc això a la memòria. I quan van posar la placa, estaven molt enfadats els del carrer, perquè deien, han posat la placa a dalt i on van caure les bombes és aquest carrer, no és a dalt. Sí. T'ho dic jo perquè els que vivíem, perquè ara ja no queden gent de llavors, però jo, com que era petita i jo estava allà, estava molt enfadada la gent, que haguessin posat les plaques a dalt i on van caure les bombes era el carrer aquest. Vau parlar amb algú en aquella època, quan van instal·lar la placa, per dir-los que no exactament havien caigut allà? No. A casa meva no eren polítics, no eren de tot això. Però sí que tens el recordatori, el record de que veïnes i veïns... Que els meus pares ho explicaven, i a les veïnes, i que a més 2 persones que van morir eren família dels meus pares, que eren de Castelló, com els meus pares també eren de Castelló, tocant a Terol. I ells també eren allà, i eren família dels meus pares. I van morir la mare i el fill. Això és, però clar, la placa les van posar a dalt. Sí. I hagués estat molt bé fer aquest recordatori a les persones que van morir amb els seus noms. I una de les bombes, que d'allò jugaven uns crios al carrer, i va explotar la bomba i li va tallar la mà al Ramon Solsona, familiar. I és avui, que no té... Bueno, ara ja és mort. Que se li va tallar la bomba, li va tallar i es va quedar sense mà dreta. I va fer tot amb l'esquerra. I era familiar meu, també. Jo vivia en aquell carrer i tots eren família. Sí, però d'aquest sí que me'n recordo perquè tenia 1 any o 2 més que jo. Que sí. I el meu padrí també era d'aquell carrer, i a dintre tenien el refugi aquell que hi havia. Jo dins de tot ho he viscut. Aquest refugi del que parles... Carrer General Gurriel. El mateix carrer, General Gurriel. Sí. Jo vivia al 12 i això era el número 16. Tu havies jugat, aleshores els nens i nenes jugàveu als refugis? Sí, senyor. I t'havien explicat que era un refugi? Tu sabies el que era? Era el refugi. Sí. Però és que en aquell carrer n'hi havia 3, Un estava posat quasi bé al final del carrer, que no hi vivia ningú. Un altre al mig, que me'n recordo que hi havia una porta d'aquelles de fusta així, i estava el refugi allà, i ens deien, no entreu allà, que allà és perillós, no entreu els nanos jugant. I clar, jugàvem al carrer, els nanos feien com que era terra, feien d'allò per jugar a les boles, i tots jugaven allà, i les noies saltàvem a corda, però tot era terra. Sí. És així. I aquests 3 refugis d'aquest carrer, Consol? No, això està tot edificat i tot d'allò, no té res a veure. Bon dia, Núria, passa. Bon dia. Bon dia. Sí, ahir vam estar juntes tota l'estona, no? El què? Que ahir vam estar juntes, tu i jo. Però no remunta, juntes però no remunta. Núria, la Consol ens està parlant de... Estem parlant dels antics bombardejos... I, Consol, una cosa, tot allò ja està edificat, ja no queda res d'això. Ni un recordatori de que allà... Ni recordatori de que allà van caure bombes, ni recordatori de que allà van haver refugis. Ni crec que estigui escrit en algun lloc, no crec. Aquests refugis, perquè els farien les famílies, no la Junta de Defensa Passiva.
Jo vivia en un tercer, però jo vivia no. La meva mare vivia en un tercer pis del número 12. I el 16 eren uns familiars. I ells van fer el refugi i li van deixar, perquè quan tiraven les bombes tots anaven cap allà, i a la meva mare, com que estàvem estat, li van fer un costadet perquè no vagi entrar tothom. I la meva mare estava... Això m'ho explicava la meva mare, I llavors tots, quan passaven, tots sortien una altra vegada cap a fora. Sí. I jo estava a la panxa de la meva mare quan això. Tu eres a la panxa. Sí. I després, com que m'ha agradat saber les coses, doncs m'ho han explicat. I ara ho expliques tu. I ho recordes tu. I això s'ha d'explicar i s'ha de saber. Doncs això és el que hi ha. Gràcies, Consol.